El bus urbà de Manresa ha arribat aquest diumenge per primera vegada al Parc de l'Agulla. El nou servei enllaça en menys de 30 minuts el centre de la ciutat amb l'Agulla. Amb aquestes obres de remodelació de la façana de l'Agulla hem incorporat dues parades noves i, per tant, apropem el bus urbà. Per primera vegada el bus urbà arribarà al Parc de l'Agulla. I per potenciar-ho, per donar-ho a conèixer, justament el que hem fet és això: juliol i agost el bus serà gratuït i, per tant, la gent no només podrà conèixer que en bus es pot anar a tot arreu i en molt bones condicions, sinó que a més es podrà arribar al Parc de l'Agulla, aquest pulmó verd, natural, un lloc on s'està fresc i, per tant, per passar aquests dies calorosos d'estiu, tothom podrà accedir gratuïtament amb transport públic al Parc de l'Agulla. El nou servei, inclòs en la línia de la parada, inicialment funcionarà només els diumenges i festius, dins les franges d'obertura del parc. Hi haurà un total de 21 expedicions diàries que faran parada a l'Agulla cada 40 minuts, entre les 9 del matí i les 10:20 de la nit. Després de la prova pilot, passat l'estiu, l'Ajuntament valorarà incrementar freqüències, dies o franges horàries, tenint en compte el nombre d'usuaris que s'hagin registrat.